Moltes gràcies. I bé, ara ja per acabar tindrem el testimoni de Joan Sans, que és el cap del Servei de Política Lingüística del Ministeri d'Educació i Cultura del Govern d'Andorra. És a dir, amb el Govern d'Andorra, i Andorra és un node importantíssim en tota la xarxa de la llengua catalana i tant de la llengua com de la terminologia, i amb Andorra portem molts anys d'una estreta col·laboració en moltíssims projectes en l'àmbit de la llengua, i aquest any darrerament hem treballat amb dos projectes concrets, que són per una banda el recull de noms de plantes, que és un projecte que té una vida, és un projecte que en aquest moment està a punt d'editar-se, està de fet en fase ja d'edició, però Andorra hi ha col·laborat per una banda econòmicament, cosa que és molt d'agrair, sobretot en els moments que estem, i a més hi ha col·laborat perquè ha vehiculat els experts andorrans per afegir totes les paraules andorranes al lèxic andorrà de la botànica. I també han col·laborat en un projecte que hem engegat nou aquest any, és un projecte que ens fa molta il·lusió tant des de Catalunya com Andorra, que és aquest diccionari de relacions internacionals, que hem començat a elaborar conjuntament amb Andorra. De fet, ells són els promotors fonamentals d'aquest projecte i que esperem que podrà veure la llum en un parell d'anys o així, que tindrem una terminologia per relacionar-los internacionalment. Doncs, Joan, pots venir? Gràcies. Molt bé. Moltes gràcies, bon dia. Mireu, en primer lloc m'agradaria contextualitzar una mica el perquè de tot plegat, perquè té molt sentit. En el nostre cas, imagineu-vos un territori com el nostre, que tots de ben segur que coneixeu, de poc més de 73.000 habitants, tot això en el marc d'un estat, tot això en el marc no d'un pressupost d'estat, perquè podeu imaginar que en un país de 73.000 i poc habitants el pressupost és més aviat d'un municipi, i això vol dir que les obligacions que en aquest cas ens atorga la llei d'ordenació de l'ús de la llengua oficial les ha de complir un servei que depèn del Ministeri de Cultura, que és el Servei de Política Lingüística, i en el qual hi treballem 7 companys. Totes aquelles obligacions que la llei diu, senyors, això és responsabilitat vostra, les hem de desenvolupar aquest equip tan petitet de 7 persones. Però tot això, sota el paraigua d'una llengua comuna com la nostra, vol dir que, per posar un exemple, si nosaltres, un equip de 7 persones que destinem el 70% del temps a fer correccions de la documentació de l'administració i pels particulars i alguns projectes quan el pressupost ens ho permet, perquè això de la crisi també sabem què és, llavors no ens fos possible si no fos amb aquesta col·laboració tan estreta que comentava la Rosa. Nosaltres, amb aquests exemples que posava, el cas del vocabulari bàsic dels grans magatzems, per exemple, que vam presentar recentment i que vam tenir l'honor i el plaer de tenir la Ivona a casa nostra, juntament amb el ministre, busquem realment material que pugui ser útil per a la dinamització de casa nostra en aquells àmbits en què treballem habitualment o dels quals la gent viu habitualment, sobretot l'àmbit del comerç. Aquest era un exemple molt evident i que ha estat molt útil i en què, a banda del Termcat, també hi van participar tot el sector comercial del nostre país i després, evidentment, amb tot l'àmbit terminològic. Nosaltres no només no ho podríem aconseguir, la Rosa comentava abans que també fem una aportació econòmica, sí, però és una aportació econòmica que realment penso que és molt clar, el que deia abans, és de pressupost d'àmbit municipal i de municipi molt petit. I realment la feina que s'està fent, si nosaltres l'haguéssim d'assumir econòmicament tal com estan les coses, seria complicadíssim, però molt complicat. I evidentment no tindríem a l'abast reculls com els que gràcies al Termcat tenim avui. És a dir, que la feina, més enllà de tot el recull de material, com en el cas del Diccionari de Relacions Internacionals en què estem treballant avui, perquè puguem passar tot aquest material
al Centre de Terminologia Termcat, ells s'encarreguen de fer tota la part de buidatge, de dibuixar tot aquell arbre de camp, i després sí que ens retorna això, i nosaltres el que fem bàsicament, perquè no podem arribar més enllà com a servei de política lingüística, és fer de pont amb els experts tècnics que treballen, per exemple, en aquest cas en el Ministeri d'Exteriors, i fem aquesta revisió i després fem el tancament d'aquest treball que finalment també acabarà garantint, que per nosaltres és molt important, que lèxic propi de casa nostra o els andorranismes s'acabin incorporant en diccionaris, com és el cas del Diccionari de l'Educació, en què aquella terminologia pròpia de casa nostra també hi sigui recollida. Jo, sincerament, des d'aquests gairebé 5 anys que he estat a la vora de la política lingüística a casa meva, la feina que he fet amb el Termcat ha estat meravellosa, sincerament, i si no fos per vosaltres, i amb aquesta xarxa que tots hem anomenat avui, no tindríem tot aquest material, és evident. Res, moltíssimes gràcies i bon dia.